Un proyecto que crece, que evoluciona, que se abre a toda la sociedad valenciana. Onda Valencia, nuestra televisión. Soc tan sigur com si no vull, que sí que vull valencià. Soc tan sigur com si no vull, que sí que vull valencià. Molt bona vesprada, estimats amics. Benvinguts un divendres més a l'espai Valencianisme Cultural. Avui un programa especial perquè tenim una tertúlia política valenciana i tenim avui convidats molt especials que ara vos passarem a anunciar els seus noms i a presentar. Salutacions, amics, als que ens estan veient des d'internet en www.ondavalenciatv.es i també als que ens estan sentint per la ràdio en la 94.0 de la FM. Efectivament, amics, és un honor per a nosaltres, els integrants de Onda València Televisió, saludar als nostres amics Vicent González Lizondo. Molt bona vesprada, Vicent. Molt bona nit, gràcies per convidar-me a este programa una altra volta. En este cas, sí, correcte. Francesc Martínez Baixauli, de Noves Generacions, del Partit Popular. Molt bona vesprada i gràcies per convidar-me a esta casa. En este cas, Cristina Seguí, presidenta de Vox en Valencia, que además ha sido elegida fa poquet, ¿no? Sí, en este hace unos días, el domingo pasado, sí. Benvinguda també a la vostra casa. I en este cas, Ferran, el nostre amic Ferran Gil, copresentador del nostre espai. És un honor una vesprada més saludar-te. Bona vesprada. Bueno, per a mi també estar així en este programa y bueno, pues apretar un poc tot el que puguem, perquè és la nostra missió. A mi se me coneix pel punxo set i bueno, pues així no m'ha quedat ja. Però bé, sempre en respecte i educació, jo respecte totes les tendències, totes les opinions, i per supost demane pues lo mateix. No sé què m'estava dient Pedro. Sí, l'inalambric, que sí, ara vamos a... Ah, que agarren l'inalambric, que este no se sent? Sí. No, però pa aquí de tots. Sí, pues... Ah, que tu te quedes en el micro, espera que mal sé. No, mira, anem a passar-lo. No. Ah, clar, així ja. Ja els tenim, no? Perfecte, categoria. Veus, faltava un micro, no? En aquest cas ja tenen els convidats un micro. Ja en tenim tots? Correcte. A veure, en aquest cas, efectivament, pues vale. hem dut als convidats dels partits polítics, Vox, en aquest cas Lizondo, que ve com a independent, diguem, no? I Francesc Josep Martínez Baixauli, que és president de Noves Generacions del Partit Popular i, a més, membre de la Comissió de Senyes d'Identitat del Partit Popular. Francesc, però la comissió... De l'Horta Sur, la comissió ixa serveix per... Bueno, en aquest cas està fent alguna llavor o... Comencem carregant. No. La comissió ixa ens reunim de quan hi ha alguna problemàtica valenciana, d'alguna cosa que tingui a veure amb la cultura, de senyes d'identitat, i ahir discutim moltes coses i moltes coses de la línia a seguir en el partit, moltes de les coses de la línia a seguir del partit de cara a qualsevol cosa que tingui a veure la cultura valenciana, pues ahí se parlen, se raonen i el que dice ahí pues és la línia a seguir del partit. No sé per què Francesc va portar avui una bona ració. No, però el fet simplement d'estar militant en un partit tan desgabellat com és el PP i que se contradís tant i que mos ha enganyat tant i que és el culpable de tot el que ens està passant. És aixina i no se pot amagar. En el seu dia ho va ser un altre partit i ara ho és el PP. I si entrem en la siguiente, jo no sé si vol entrar directament Àlex en la tertúlia, perquè si vols entrar jo tot el que tenia que dir ho vaig a dir durant la tertúlia, o sigui, jo no me quedo sense dir-ho, ho tinc claríssim. Pues deixa que primer anem a fer la pregunta en si, donem el primer tema de debat. Ah, bueno, jo aniré a la meua, sí, però no, a la meua perquè, anem a veure, primera, pregunta. Vale, en este cas. Bueno, que abans de res, no, pregunta. Avui hi ha temes de política, de cultura, Ferran. A més, que està la cosa molt revolucionada. Anem a parlar de la llei de senyes d'identitat valencianes. Anem a parlar de corrupció, perquè és que està el galliner com està, no? El tema esta setmana i ja contínuament, ja la gent està farta, hi ha molta fartera i va passar el que està passant, no? Que el dilluns s'eixirà una encuesta del CIS que dona com a primer partit en intenció de vot a Podemos, no? És que s'està creant, no? És el més normal passant el que està passant. Pues bé, ara anem a parlar, anem a donar com a primer tema la llei
de defensa de les senyes d'identitat valencianes, amics. Sabeu que la setmana passada el conseller Luis Santamaría presenta la llei, una llei molt ambiciosa, no s'ha fet en 23 anys, bueno, més val tard que mai, no? Però bueno, a veure si fa el que diu la llei i se crea i va avant, s'homologuen els títols de l'horrat penat, se dona validea a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Jo tinc dubtes ahir. En el diari del diumenge passat eixia, per exemple, un resum de lo que és la llei, que havien tret també, igual que nosaltres tragarem el borrador, que el tragarem el divendres, i no apareixia, per exemple, en l'Observatori l'horrat penat. No apareixia. El mateix senyor Santamaría, quan li preguntaren en una entrevista al diari, va dir que no ho sabia. O sigui, Santamaría no sap si l'horrat penat va o no en l'Observatori, quan en el borrador està posat. O sigui, ja se'l volia encarregar a les primeres de canvi. Vamos, això és la impressió que me dona a mi. El tema, además, es claro. Sí, bueno, sí, en este caso. El tema, además, es que tiene algunos puntos que claramente no contempla, ¿no? En primer lugar, por ejemplo, no contempla proteger la denominación territorial. Pueden seguir usando los catalanistas esto de País Valencià, dando pábulo a la entelequia de los países catalans, ¿no? Tampoco contempla que el ARRAC pueda normativizar y además tampoco recuerda la oficialidad de las normas del Puig que fue oficiales del 81 al 83. Si és que ja està el mal, a mi, anem a veure, jo, en un cas extrem, a mi me diuen, què prefereixes, que seria català i se dona valencià, o al revés, jo dic que seria català i se dona valencià. Jo el que vull que és que les col·legis donen valencià. Es que así això és el més important. Sigues dando cobertura. Ahí no, Cristina, ahí no figura res d'això. Ahí pareix ser, perdona, que l'únic interès que tenen els dirigents del PP és canviar-li el nom per fer-lo estatutari, perquè és evidentment que el de l'Acadèmia d'Ixa Llengua, que no saben quina és, la definició no és estatutària i el que volen és canviar-la. Ixa és l'única idea que tenen. La idea de canviar la normativa no apareix. Sigues dando cobertura, sigues a la UVL y se siguen pudiendo expedir títulos a los profesores en catalán. Efectivamente, ja ho parlarem en Manolo Mata, si recordes, la setmana passada. Correcte, doncs anem a seguir amb la pau avancem parlant Vicent, de francès, i acaba Ferran, la guinda. Ferran serà la guinda. Jo quasi que preferís de veres que parle francès, perquè entre altres coses que comença francès, que explica d'alguna forma breu, si pot ser, el que correspon a la llei i per què i com funciona i què és el que va passar. Francesc, comentamos. Sí, no, bueno, esta llei no és ni més ni menys que una manera d'entendre, una manera de legislar el sentir popular del poble, les senyes d'identitat que, per desgràcia, un ent estatuari últimament està atacant sobretot a l'idioma. Perdona, un ent estatuari creat per el PP. Creat per el PP i Partit Socialista, que se fa un pacte i moltes vegades n'hi ha que plegar acords grans pactes per dir-ne. Però a lo que anem, perquè també és veritat que jo tampoc he vingut avui a que esteu en tot el vostre dret que està ara a treballar, que si l'any 96, que si l'any 97, que si tal, que si qual. Jo el que vinc a dir és que lo de la llei esta és ni més ni menys que el que reclama el valencianisme de fa temps, una llei que jo crec que per tots els sectors del valencianisme, o quasi tots, està molt ben feta, molt ben redactada i que inclús igual encara pot entrar alguna esmena o alguna història que mos puguen agradar més aquesta llei. Conec amb molt poca gent que hagin vist el borrador, que no li agrada conforme està feta i conforme està enfocat. A mi personalment m'agrada i és una llei molt ambiciosa en defensa de senyes d'identitat i qui no vulgui veure-ho aixina, no sé com Vicent, jo ho veig aixina. Vicent, jo anem a veure, llei ambiciosa. El primer és la teua valentia per vindre en representació del Partit Popular. És gran, de totes formes no correspon el que tu parles i el que jo estic sentint de tu a lo que és la majoria del Partit Popular i del Partit Popular, que és un partit nacional, o sigui, no és un partit que per ahir és per on ve la història. O sigui, en primer lloc, no és una llei ambiciosa, és una llei que jo, que no soc de lleis, m'ho he llegit en 10 minuts.
i una llei que jo me llig en 10 minuts, que té que representar tota la meva cultura de la meva terra, ja me pareix que és una llei vaga i escassa. O sigui, algú que s'ha sentat i fes algo para que aquestes 4 persones o 4 entitats se queden contentes, ja no donem més per sac i anem a deixar les coses ja així com sempre, a mitges. És la meva percepció de la llei que me l'ha llegida. Diu, llei de protecció, és la primera volta que jo sent que n'hi ha una llei de protecció d'una cultura. Ara, la pregunta, i per ahí anava Ferran, protegir el valencianisme, protegir les senyes d'identitat valenciana de qui? Els primers que estan fent mal, els primers són el del teu partit, el del Partit Popular, i després el del Partit Socialista. Doncs no té molt de trellat, escolta. O sigui, vull protegir-ho, però contemple una acadèmia valenciana de la llengua que diu que el valencià és català. Vull protegir-lo, però no li dic a la Real Acadèmia de la Llengua que lleve lo de que el valencià és una variant del català. I soc govern. Vull protegir-lo, però en la Carta de Llengües Minoritàries d'Europa ningú diu que el valencià existís, sinó que n'hi ha un dictamen de l'ABL que s'envia a Brussel·les i a Estrasburgo on diu que el valencià és català. Entonces, clar, jo dic, hòstia, vols protegir-ho, pues, perdona la comparació, però és com si ja que el destripador fera una llei de protecció a les prostitutes, macho. Això és el que sembla de normal. No vaig a per tu, no vaig a per tu, però vaig a per tu. Està claríssim perquè està clar que així ningú anem a fer ningú perquè entre la raó que crec que estem. Yo estoy convencida de que a él es una de las personas que más le puede doler esto porque debe lealtad. Pues que haya vingut un altre. Sí, pero bueno, yo entiendo, pero es valiente y eso le dignifica, eso también. No, perdón, deixa'm que m'aclarisca. Lo de que haver vingut un altre no és que no estigui a gust i que estigues tu, jo preferisc, jo m'entenc millor en tu en el valencianisme que en qualsevol dirigent del PP o afiliat de base que li importa un bledo, però aixina, la valenciania. Que en el teu partit hi ha molta gent que li importa un bledo, Francesc. Ara, jo preferís que estar en tu perquè s'entenem millor, però vull dir que el que diu Cristina, si tu eres més dolgut, però tu tendries que fer algo més per defendre. Vamos a ver. Yo Cristina. Yo quiero decir una cosa nada más. Vamos a ver, independientemente de quienes estemos sentados aquí, lo que se está reproduciendo en Valencia ahora mismo es exactamente lo mismo que está reproduciendo Rajoy con la ambigüedad y la forma de actuar de estoy y no estoy, bueno, lo que le ocurre con Cataluña, ¿no? Aquí lo único que se tiene que hacer es cortar de raíz el fondo a la UL, morirá la UL, tiene que devolver el remanente en caja, tiene que devolver competencias para normativizar a la RAC y a los RAD-PENAT y volver a las normas del PUS del 85. Aquí lo que ocurre es que estamos intentando satisfacer a unos y a otros. No, ya hay que ser valiente a la hora de hacer política y en esto también. Entonces, dejemos de utilizar la frontera autonómica también para que los políticos del Partido Popular y del Partido Socialista tengan un discurso aquí pactando con entidades separatistas y cuando ponen el pie en Madrid de repente son los salvapatrias, porque en Madrid nadie se entera de lo que pasa aquí, ¿vale? Eso es lo que tiene que dejar de ocurrir y hasta que eso no suceda van a seguir haciendo lo que quieran con nosotros. Entonces, valentía, unión entre los partidos también valencianistas, con ese sentimiento valencianista y desde luego, perdona, pero tengo que abogar desde luego por mi partido porque aquí la que se lo jugó por incluirlo en el programa fui yo, se me dio libertad en ese sentido y está en el programa de Vox, es justo, tiene que hacer justo lo que os estoy diciendo. Esto es lo que está en el programa de Vox. Y ahí es donde se tiene que aglutinar el voto. Y ni más ni menos, que lo defiende otro partido. Entonces yo entiendo que la gente tenga dudas entre Vox y otro partido. Pero hoy por hoy, ¿quién lo defiende? ¿Ciudadanos? ¿UPyD? ¿El Partido Popular? ¿El Partido Socialista? Cristina, ¿nos hace falta un partido regionalista valenciano? Como antaño teníamos a Unión Valenciana, ¿consideras factible? ¿Es posible que algún día se volviera a crear, no? ¿Contarían contigo
Yo, vamos a ver, creo que es necesario un partido regionalista por muchos motivos, para devolver el orgullo a los valencianos, pero no creo que sea el único camino. Es decir, yo creo que la solución es un partido con una marca nacional que deje hacer a su homólogo en Valencia. En ese sentido, a mí me dieron total libertad. Si en un momento dado no pudiera hacerlo, lo digo aquí y lo he dicho en 1000 sitios, yo dejaría de estar en Vox. Pero es que además la ventaja que tenemos aquí es que es completamente coherente con la doctrina de Vox de unidad nacional. Aquí tenemos que empezar a comunicar, tenemos que empezar a contar al resto de españoles lo que está sucediendo aquí, que somos un bastión de defensa y de resistencia de esta gentuza que avanza con intenciones de hacer más ingeniería social, igual que ha ocurrido con Navarra, igual que ocurre con Baleares. Cristina, Vidal Cuadras ya no sigue en Vox. Vidal Cuadras no sigue en Vox. No sigue en Vox. No sigue en Vox. O sea, que hizo el comentario que hizo sobre la lengua valenciana, pero ya no está en el partido. A veure, un moment. A veure, Ferran, administra, a Francesc, el que se cree esta llei significa que alguns del PP o la majoria van a creure's ja el que és ser valencianistes? Això vol dir que en algunes poblacions, sobretot a la Canti de Castelló, va desaparèixer la senyera, la quatribarrada dels balcons, ajuntaments que estan manats per el PP. Això és un tema que volia... Això vol dir també que el PP, que és el que domina la ABL, deixarà de subvencionar a l'Escola Valenciana, a l'Associació d'Editors del País Valencià, a les fundacions Proseta i Sant Bori, i tirant-lo blanc sense H, que això és una altra cosa, això és una cosa cada un que pensa el que vulgui. Vull dir que tot això significa que el PP està dispost a corregir-ho, és que jo no m'ho crec. I és la primera. Després, tu dius que no sabies qui no estava d'acord en això. Pues, tots estos que t'estic dient que no estan complint fent el compliment de la llei tal com mana. L'observatori ja veurem quan se posa en moviment. I per què ara, me pregunto jo, després de 30 i pico d'anys, ara corregent-hi de pressa de cara a unes eleccions? Per què és electoralista? Perquè te recorde que com els teus companys de les Corts no facin hàbil el mes de xiner, no s'arriba a temps. No s'arriba a temps. Arribarà. Bueno, que arribarà la vespre perquè després, si canvia el signe, anirà a fer punyetes la llei, perquè la llevaran. La llei arribarà i el nostre, a veure, el que pensem és que... I per què no ha arribat fa 20 anys? Si tornem a trobar majoria absoluta, no té el per què canviar el signe polític de la Generalitat Valenciana ni del govern. Tu penses que no va canviar? A veure, jo... Clar, tu què vas a pensar? Pense no, la nostra feina és continuar governant i no deixar en mans d'un tripartit catalanista Però Francesc, per favor, simplement, per què no s'ha fet aquesta llei, ja no te dic 20 anys darrere, 10, 5, no sé, per què s'ha esperat ara? Perquè, per exemple, jo crec que el govern valencià, el Consell, tenia com a prioritat, jo crec que un govern com Déu mana, com a prioritat que tindre, conforme està la situació mateixa, econòmica, és arreglar, per almenys, este mes econòmic. Si pots treballar... Podem treballar per arreglar l'economia... Hablemos de tema económico. ¿Va a devolver el Partido Popular a los valencianos los 2,3 millones de euros que ha costado a todos los valencianos de nuestro bolsillo pagar a los académicos de la UVL? L'Acadèmia Valenciana de la Llengua, estava dient antes d'entrar, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua es creà perquè fora el normatiu de l'idioma valencià i després ells, i ho dic sense... Se creó para satisfacer los designios de Jordi Pujol y para conseguir una mayoría absoluta. Lo que estava explicant, alguns acadèmics, per desgràcia la majoria, han desvariat de tal manera... Espera, Ferran, deixa'm parlar i jo després deixo parlar perquè... Anem a veure. Se crea per lo que se crea. En tota la bona... En majoria d'acadèmics al PSOE. Donant una majoria d'acadèmics al PSOE. Però el Partit Socialista també tindrà que respondre alguna vegada a la seva història a l'identitat valenciana. Vos ha donat alguna cosa alguna vegada a vosaltres? Vos ha donat majoria en alguna cosa quan manava al PSOE? Mai! I vosaltres li doneu? L'acadèmia li la regaleu? És que n'hi ha que plegar a vegades acords entre dos partits grans. Dos partits grans. Hay cosas que no se comercian y hay cosas con las que no se transigen. Anem a deixar respirar a Francesc, el començament. Mentre jo me puc aplicar, no és un ataque, no és un ataque. Això ja ho han dit tots.
Però el que estem raonant així és que és un ataque a la intel·ligència del poble. O sigui, és lògic que tots estiguem cabrejats perquè... És que estem aguantant ja massa. Un partit que avui en dia és el que més catalanisme indirectament està fent en València, diga que vol protegir el valencià dic el valencià perquè el primer és que no se parla del valencià només, o sigui, no se parla de la llengua valenciana, se parla de moltes coses, però és que resulta que la nostra llengua és el més important de la nostra cultura, i començant per ahir, començant que el que s'ha carregat el valencià és el mateix Partit Popular, doncs no té crèdit per a traure esta llei i que el poble se... A mí hay una cosa que me molesta más que eso, y es que encima el tripartito, el Partido Popular, le viene de miedo, le viene muy bien. O sea, yo he escuchado hacer campaña al Partido Popular exclusivamente aludiendo al miedo de si viene el tripartito. Mira, constantemente. Constantemente. Ni al Partido Popular ni al pueblo valenciano le viene bien un tripartito catalanista. No, desde luego. Porque pero lo que dice lo utiliza como instrumento de trabajo, por supuesto el que mensaje sí. del miedo para atenazar el voto, para atenazar el voto. El mensaje del pobre, el mensaje del miedo es lo que están utilizando. No es miedo. Tus jefes o tus mayores. Lo que están, y tú eres buen tío, y lo sabemos todos. Para intentar que la gente cambie, o sea, no cambie el voto del Partido Popular. Por no dona nomenar-los, por donarien governant. Claro, es que, no, claro, pero que vos, yo crec que ni ha gent que pareix que tinga ganes de que ni ha Pero es que han llegado después. Quan d'ací ningú... A veure... Jo m'estic perguent, m'estic perguent. No, a veure... En relació amb identitat hem passat per la política nacional, de l'economia, i ara passem a parlar de si li convé o no li convé per la pròpia. Acaba de parlar que... M'estic liant. A veure, anem a centrar. A mi me venen a dreta i a esquerra i no puc... És que són polítics. Oye. Home, és que jo vull que se me solucione... Jo lo que vull que se me solucione és la cosa de la llengua. Eso es lo primero. Y después ya, con dia Cristina, ja parlarem d'altres coses, que jo no me crec res de lo que ha dit Cristina tampoc, parlant de pas, això de que un partit nacional primer mire per València y después no, miro yo. A tú sí, pero el teu partit no. Bueno, pero yo soy Vox Valencia, y tú ¿verdad? tienes que hacer algo, Cristina, ¿sí? Tendrás que despechar el teléfono y decir, no. caballeros, vas a hacer eso, li pareix bé, y te digo que se farà. Créeme en una cosa, y eso también me provoca problemas con mi partido, Nunca pido permiso. Vale, bueno, ¿vale? Pues serás la excepción de confirmar. No. El movimiento se demuestra andando. Claro. Y las personas no nos medimos por lo que decimos, sino por lo que hacemos. Exactamente. Entonces eso está por ver. En un futuro se verá. Bueno, de momento lo llevamos en nuestro programa. Lo llevo porque, bueno, lo he metido yo y tampoco he pedido permiso. O sea, está ahí. De momento yo estoy en política desde hace 10 meses, pero... Soy valenciana desde hace 36 años. O sea, mi compromiso aquí es que el día en que yo esto no lo llevo en el programa, yo dejo de estar en Vox. Cristina, ya está. Cristina, Mira, eso lo digo claro. Cristina, ¿tú qué eres antes? ¿Valenciana o militante de Vox? Yo soy valenciana, por eso estoy en Vox. Pero primer que militante de Vox. Por supuesto. Vale. No, por si tú recuerdas algún día. Por supuesto. Està clar que la llei no ha deixat indiferent a ningú. Vull dir, que arma rebombori i ha revolucionat molt el catalanisme. Sobretot els partits de la posició. No hem parlat de lo que és la banda jurídica, o sigui, que no té trellat. O sigui, és una llei que va contra entitats que estan en l'Estatut d'Autonomia. Sí, la UBL i el Consell Valencià de Cultura no apareixen en la llei. No apareixen en ningú cas. I per això han alçat el crit. La UBL ara està... Grisolía, alias el elegante, perquè és elegante és un rato el tio. Jo no me posaria mai baix la següent d'això en una cosa pareguda, però Grisolía té doble nacionalitat, no? Sí, americana, nord-americana i espanyola, perquè valenciana poca. Perquè no xama ni una en València tampoc, i damunt vol estar en totes. El senyor Grisolía, per què s'escarota tant ara? Perquè no s'ha escarotat mai i ha demanat a la BL que complira el que deu de complir. Això no ho ha fet mai. O sí que ho ha fet? El senyor Grisolía és part de la ABL.
Ah, vale. Fon els pares, no? Els pares que crien que feren la criatura. Per això dic, vingueren d'allà i m'ho pogueren ensenyar. El Consell Valencià de Cultura, és el president del Consell Valencià de Cultura, està darrere de la UBL. Que per cert, la llei ha fet que... Ferran, no le demos tanto... No es tan complicado. El problema de la UBL es la titularidad de la UBL. La titularidad de la UBL es Jordi Puyol. O sea, es que tiene que morir. Ara quan entre en la trena, que des d'allí a veure si mos la lleva, li enviem una carta a Jordi a la càrcel. Tu, Ferran, no entra. La llei ha fet que pagarà, té molts diners. La llei ha fet que els 5 rectors de les universitats públiques valencianes s'hagin reunit per a tirar per terra aquesta llei, per a dir que parlem català. Els 5 rectors de les universitats públiques valencianes han tirat per terra a lo Ratpenat, han tirat per terra a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, i espai que el senyor rector de l'Universitat Politècnica de València és membre de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Per tant, pregunte que a aquestes hores, quan són les 9 menys 20, encara continua sent membre de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, el senyor rector de l'Universitat Politècnica. A què esperen? Te recorde, Àlex, que així estigueren representants alts de l'Acadèmia de Cultura Valenciana i te digueren, o mos digueren, quines són els passos que deuen de fer per a expulsió d'un membre i de més. Pues si s'ataca la institució... Una altra cosa és que jo no estic d'acord en aquests passos. Els estatuts diuen que qui ataca la institució... Si se tenen que donar és que se donen. Anem a veure, jo no vaig a disculpar ni molt menys a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Però te recorde que la Real Acadèmia de Cultura Valenciana també ha tingut molt de temps a Ramon Ferrer dins de les seues llistes. I això és pitjor quasi que lo de... Perquè al fin i al cap, si n'hi ha alguna universitat més plural, si n'hi ha alguna, és la Politècnica. En la Politècnica se permetís que hi hagi grups com el de... I el senyor rector firma això. No, que no ho dic per al rector. T'estic dient que en la Politècnica se permetís que hi hagi un grup Constantí Llombart de professors valencianistes. Col·lectiu Fullana, no? Perdó, Fullana. De professors valencianistes, que és impensable que això se done en la literària o en la Jaume I o en la de Hernández. Això és impensable, Nises. Se dona en la Politècnica. En la Politècnica... que al fin i al cap és dins del terreny d'ell, i te ho dic, però no estic defendent ni al rector ni a la Politècnica, ni molt menys. Politècnica planta una falla, fa un llibre de falla, servidor fa el llibret per al concurs de l'Ratpenat i ho fan en la normativa que ho escric jo de la l'Acadèmia de Cultura Valenciana, i ningú es diu res, però evidentment això no lleva que si este senyor s'ha manifestat així, que no m'estranya, perquè la Politècnica també està fumigat de gent que pensa d'aquesta manera, pues que prenga cartes en l'assunt si verdaderament és membre de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, que no ho dubte, quan tu ho dius és perquè t'has entrat i ho saps. Si és així, la Real Acadèmia tindrà que prendre normes, clar que les tindrà que prendre. Però i contra els altres qui prenen les normes? Bueno, si les altres... Però esteu parlant de la universitat. De la universitat, sí. Vale. De la universitat, una altra història. Pagada per el poble valencià. Vale. El que té que fer una llengua o el que té que, d'alguna forma, normalitzar una llengua o la paraula que vulgueu són els filòlegs, d'acord? No existís la carrera de filologia valenciana. Existís la carrera de filologia catalana. Inglesa i... catalana. Catalana. I de totes les catalana. Del món. Aquell valencià que vulgui treballar en la seva llengua i ser filòleg té que passar per ser filòleg de català. Claro. ¿Vale? Entonces, dit això, fora, universitat. ¿Qué más? Bueno, pero a ver, el problema en sí de las universidades aquí y en cualquier parte, incluso en Castilla-La Mancha o Madrid, donde no tienen este problema, donde hay una dualidad de lengua, es la politización de las universidades. O sea, creo que el catalán es hasta lengua en los estatutos de la Universidad de Valencia en catalán. Claro, sí. Con lo cual, ¿por qué tiene que estar la política en las universidades? Es carrera, pero es que te voy a decir más. No solamente es carrera la filología catalana, sino que historia valenciana no existe en la carrera de historia. No existe. Entonces, esta gente del Partido Popular que quiere hacernos creer que vamos a cambiar esto y nuestros hijos van a aprender historia valenciana, la primera pregunta es ¿quién se la va a enseñar? Si no se aprende historia valenciana, si no es yendo
a instituciones privadas como o en tu casa con tus padres o en los libros que puedes conseguir de la Real Academia de Cultura o de los Rap Penat. Tú me estás hablando en castellano y es una muestra. Estoy hablando en castellano porque tú hablas castellano. Lo sé. Es mi lengua materna. Pero te pongo un ejemplo, también, sí. Bueno. No, pero que te pongo un ejemplo. Y a mí lo único que me fastidia es no poderte contestar en valenciano. O sea, entiendo que tú lo estás haciendo como deferencia, sí, pero y, no pasa res. Y por culpa de ese sistema educativo, y ya sé que no lo estoy poniendo como excusas, que es una realidad, yo no he aprendido jamás valenciano en la escuela. O sea, no te lo estoy diciendo como un reproche, sino como todo lo contrario. No, mira, jo el meu cas personal, a banda de que jo parle valencià per mon pare i per els xiques que són de Pa i Porta, de Picanya, que són amics meus des de jove, i parle valencianès i parle valencià en la feina. Però la meva llengua materna és el castellà. I per mi jo tinc amor a les dues llengües i vull que s'estudien les dues. Però, cuidao, ya paso al castellano. Para todos iguales, o sea, no me parece correcto tampoco que en Requena no deban de estudiar valenciano y se presenten los chavales al selectivo sin la necesidad de hacer ese examen de valenciano y los de Valencia sí que lo tengan que hacer. ¿Por qué? Porque una carrera, por ejemplo, de medicina o si quieres optar a una carrera de medicina, te quita puntos si haces un mal examen de valenciano. ¿Vale? Entonces, en eso tampoco estoy de acuerdo. Cristina, jo recordo que Cristina no parla valencià per son pare també, perquè son pare sí que el parla i no li l'ha transmès en el seu dia i que no li l'ha transmès perquè ton pare en mi parla sempre valencià. Tinc que dir que el pare de Cristina el coneix fa molts anys i no vos ha transmès això. Si jo parlo valencià és perquè mon pare, mons iaios, mons tios, tota la gent, ma abuela me parlava en valencià y si yo le contestaba en castellà, ella me tornaba a contestar en valencià. ¿Sabes lo que le pasó a mi padre? Que se casó con una catalana y decidió que en casa que para no haber conflicto en casa pues se hablaba en castellano. Entonces yo no, vamos a ver, en mi casa en castellano parlante siempre. Ser trilingüe también, claro. Cristina, o sea, hubiera podido dominar catalán, valenciano, castellano. Pero gracias a Dios yo pensé en valencià. Jo no renuncio al castellà, com deia Vicent, perquè quan tinc que parlar el castellà el parle, però és que me costa més. Anem a veure, jo parle valencià és el que m'eix. Si parle castellà tinc que traduir, perquè jo... És segons la persona que comences a parlar. Exactament. Perquè tu i jo parlarem sempre valencià, però en Cristina jo parlaré sempre castellà. Però a mi m'eix a lo millor... Som un poble educat. Sí, evidentment, però si tens una primera i una segona, jo és que durant el dia a lo millor parle un 80-85 en valencià i un 15 en castellà, per tant la meva primera és el valencià, però no vull dir que renunciï al castellà ni molt menys, que ho ha fet i així mateixa n'ha fet entrevistes de profunditat en castellà, o sigui, no té problemes. Amics, passem de tema, això, el tema de la llei de senyes s'ha donat per molt en aquest cas. A veure, la corrupció, amics, la corrupció política, la corrupció enquistada que estem tenint. Alcaldes del Partit Popular i el Partit Socialista detinguts esta setmana per malversació, per tindre comptes en Suïssa en diners il·lícits. També l'alcalde de Barcelona ha estat investigat, no? Perquè potser tinga un compte en Suïssa. No? La filla de l'expresident Eduardo Zaplana està clavada dins dels negocis del fill de Pujol. Crec que ahir del pacte de Reus que se reuniren Pujol i Zaplana, ahir se parla més de altres temes a banda de llengua, saps? De col·locacions i més coses, saps? Vull dir que ja se van a tants els cabos. I avui també he vist en el diari que el senyor Castellano també tenia... ¿Castellano també? Sí, que estava també... Bueno, así lo raro no trobar a qui no estiga, ¿no? Nosotros. Jo no puc estar perquè no... Tu, Francesc, has vist algun sobre per ahí? T'ha arribat algun sobre o no? Això la cunya de sempre, el sobret... No està remunerat, no? No, gens. Això és per servici al ciutadà i a la pàtria valenciana. Més gent com tu fa falta el Partit Popular. Ja entrem en el tema, no? Bueno, sí, vull dir que aquestes coses, el que està passant en la corrupció està fent, el que ha dit al principi, que partits nous, pot ser també Vox, Ciutadans, però Podemos s'està duent la palma. Esteu fent-li, el PP i el PSOE, la campanya gratuïtament a Podemos, però per totes bandes. Podemos està fent la campanya soles. A veure, ningú altre partit li està fent la campanya a Podemos. Podemos també té molt de poder mediàtic. Que no li dona al Partit Popular perquè
el PP crec que no és amo i senyor de ninguna cadena de televisió, a no ser que, bueno, no, Francesc, que jo conega no. Rajoy salvó La Sexta y 4 y este señor, digo yo, que algo de mano tendrá. No les va, simplement se fusionaron en altres cadenes. La salvó totalmente, económicamente, se venían abajo. Bueno. Y están ahí, bueno, es su televisión Però privada. el PP no la té perquè la tanca. Claro. Que era Canal 9. Això també és discutible, és discutible. És una realitat. Perquè Canal 9 era la televisió de tots els valencians, no era només del Bueno, catalanitzada. Jo espero que tornes, jo te vaig a tornar a convidar a altres programes, però m'agradaria que tornares. Esquerra, jo volia ficar-me allí i al final m'ho he ficat així, però bueno. Que per cert, el dilluns l'encuesta del CIS ix que com a primer partit d'intenció de vot va ser Podemos ja ho han filtrat. Així en València no... No, en València no, però en España. Esta es la práctica del gobierno nacional que hace aquí también el Partido Popular. Corre que viene el tripartito, votanos. Ahora mismo el gobierno nacional está haciendo lo mismo. Podemos está ahí, votanos, aprieta, unifica y la votanos política del miedo. La política del miedo. Sí, está claro que y es lo que utiliza el partido mayoritario, la política del miedo. Jo crec que no és por, és que és por realment a que cert populisme i maneres de fer política... Però tu tens que convencer a la gent en raonaments, no en dir... No, és que el que estan dient des del teu partit i des del Partit Socialista no estan raonant. Me tens que votar a mi perquè tinc aquestes idees o tinc este programa, no. Me tienes que votar a mí porque si entra aquell, cuidado. Que no cuenten el programa, que no cuenten el programa, porque luego les va a dar igual. Moriremos todos. El me votes a mí o li votes un altre també. Sí, parla. Perdona, es que, vamos a ver, al final, ¿cuándo ha llegado el tripartito? Después de un periodo o de un tiempo donde había una transición lógica en la que habían varios partidos de izquierda fuertes, no, ha venido después de 2 décadas de hegemonía indiscutible del Partido Popular. Y está aquí el tripartito, ¿algo tendrá que ver el Partido Popular? ¿Algo de culpa tendrá? Por su mala política, por su laxitud. Es que nos han dejado un solar. Por pactos que el sí han Partido hecho Popular, el problema es que ha hecho bueno a Satanás. ¿Vale? Sí. Hace bo. ¿Por qué hablas de Zapatero? ¿Por qué hablas de Zapatero? Bueno, del que quieras, Zapatero. Ahora, Ferran, que va. Ahora, Ferran. La voz del poble. Així, la voz del poble diu que el que estan fent els polítics de qualsevol color, el que és que és del PP molt més, és una indecència. És una indecència que gent que està ben col·locat, que té la vida a solucionar, com estos banquers que hi havia de caixa de Bankia i d'estes caixes que gastaven les targetes opaques, però vamos, que se gastaven en un sopar lo que podia mantindre una família quasi 15 dies. Això és indecent en la pasta que tenen. Per això ha servit la democràcia, ha servit per això. Que ho faça un miner també té el delit i té que ser el mateix. No se pot juzgar per la condició social d'una persona. Però té un poc més, no sé, diguem, d'enteniment que ho faci una persona d'estes. I això d'entrada. Però així hi ha un altre pitjor, que és que s'ha format el Podemos famós, que li tenim tots una por tremenda, que recorde Podemos, recorde Podemos està a favor del País Valencià, perquè si no ho sabeu, la nòvia... El debat està clar perquè la nòvia de Pablo Iglesias perteneix a Esquerra Unida, per si no ho sabeu. I resulta... És valenciana? No, perdó, Izquierda Unida, ho ha dit mal, ho ha dit en valencià, Izquierda Unida. No sé si és valenciana, gallega o extremenya, però anem a veure. Si resulta que Podemos té un líder que ja a les primeres de canvi diu ojito que si no se fa el que jo vull me'n vaig, i esa és la democràcia del senyor Pablo Iglesias. Leninista. I esa és la democràcia que té. Leninista, però què esperamos? Però ojo, se penseu que és molt fàcil el tripartit, i jo no el pense gens fàcil, per 2 motius. Una, perquè no m'estranyaria ni lo més mínim que arribat el moment PSOE i PP arribaran a un pacte. Això no m'estranyaria lo més mínim, per a continuar... Fabra ya le falta solamente rogarlo. Sí, senyora. Per mantenir el poder, lo que siga. Pactar en el PP, en el PSOE. Se pacta. I per l'altra banda, l'altre dia vos vaig a comunicar una mig primícia. Estigui parlant el dimarts, no vaig a dir el nom, perquè lògicament ell no me dona permís. No és que no me dona, que no ho sap que li ho vaig a dir, però un destacat dirigent d'Esquerra Unida
en València, precisament, és curiós, i encara que no s'ho cregueu, valencianistes, que ha reunit algun que altre valencianista, partidari de la senyera, de la llengua i tal, és republicà. Que poquets. És republicà. Que poquets. Este home me va dir, Debe de estar... pactar en Podemos? Això ja ho veurem. Diu, te vaig a posar un exemple perquè tu veges el que va passar. Quan anava al partit bueno, quan anaven els republicans, perquè ell és republicà, diu, tu saps per què s'han anat tot per l'aire, els republicans? Perquè aparegueren els anarquistes. Els anarquistes foren els que ho tiraren tot per l'aire. I Podemos és la versió anarquista d'aquell temps. Luego Podemos, en quant entre, mos ho tira tot per l'aire. Això és opinió. És una opinió personal. De totes formes, estàs tornant al missatge de la por. És a dir, lo que no és bo, Ferran, lo que no és bo és lo que tenim. Claro, o sea, lo que no és bo és que no n'hi ha cap pluralitat política. Que tinc molt clar... Lo que no és bo és que n'hi ha un monopolio però que tinc molt clar, Vicent, que el valencianisme pitjor no va estar. Vinga, Podemos, vinga, guanyem. Pero el valencianismo está mal porque a nivel nacional... Porque no hay sentimiento valencianista. Pero además, porque a nivel nacional la izquierda se ha fundamentado y se ha construido en torno a el rédito que se saca al drama social y en la fractura, en el odio a España. Y eso ha venido después de dos legislaturas de Zapatero y de otro que es peor, no, es la continuación exacta, ¿vale? Eso es lo que pasa, nos estamos desestructurando absolutamente, no tenemos ningún amor por lo nuestro, ni los valencianos por lo valenciano, ni... Perquè és la cultura que mos han impost esta cultura. Bueno. I així hi ha gent interessada que en el seu dia tragué allò de que si eres valencianista eres un retrógrado i eres un carca i eres un... bueno, te diuen de tot, i si eres, digamos, de la banda catalanista, eres un progre, eso es lo que se estila, es lo que va... Y no, señora, si hablamos de Podemos, es que si hablamos de Podemos, Ferran, no solo hablamos de todo lo malo que propugna Podemos, ya lo sabemos, 110 millones de muertos, el Gulag, y contra de la... No, es así, es comunismo puro, es contra la libertad, contra la propiedad privada, pero ese no es el problema es que la gente también tiene responsabilidad en lo que vota, y el político tiene miedo a ofender a la gente que lo está escuchando en cualquier medio. Perdón, hace falta responsabilidad, hace falta una cultura para saber dónde está dirigiendo cada uno el voto. Y oye, 1,5 millones de personas votó a Podemos y le dio 5 eurodiputados. O sea, y se va a doblar o triplicar las próximas. En España, Cristina, resulta que también hay una mayoría de gente que no, cuidado, espera un momento, no, que voy por otro lado, que quiere vivir del Estado. Y entonces ahí hay un caldo de cultivo para Podemos estupendo, claro. ¿Vale? Porque claro, este tío promete 500 o 600 euros sin trabajar, quedándote en casa, sin tener iniciativa propia. Claro, no, dime quién se cree. Claro, los que tenemos dos dedos de frente sabemos que eso no es sostenible, pero hay mucha gente que lo ve como un regalo. Dice, hombre, pues esto es de categoría, o sea, que no voy a hacer nada, me vaig a tocar els sous en casa i me va pagar 600 euros per no fer res, pues a li tinc que votar. Està seduint. Està fent el mateix que han fet de tota la vida els polítics en Espanya, que és la mentira, d'una manera exagerada. Vicent, Francesc, convidats avui. A veure, vegem a l'alcaldessa d'Alacant dir el que diu, totes les barbaritats que ha soltat avui inclús, i dona ganes. La gent lo que vol és amarrar el puesto que no pot per ningú puesto. No pot amarrar-lo, però és que no hi ha ni un clau ardent. Ferran, la gent ho veu i li convida, està convidant a que la gent vote a Podemos i a qualsevol partit que no siga el bipartidisme de sempre. O sigui, en aquestes coses i aquestes barbaritats que jo per això te dic doblement imputada, no? L'alcaldessa d'Alacant i amunt tota la xuleria del món, no? Diu, és que tot això fa que i no t'estranya que monte un partidet ella per eixir d'alcaldessa, que a millor no isca en l'oposició i hi ha 1 o 2 més en l'Ajuntament i intente fer tot el que puga per posar allò a foc ardent, no? O sigui, per fer un ingobernable un ajuntament, perquè a vegades 2 o 3 persones poden fer ingobernable un ajuntament, dice calat. Però jo el que reclame és que anem a veure, si Podemos a mi me convence en la seva
exposició, però el primer que me té que dir és que va defendre tot el valencià i tota la identitat valencianista. És Podemos catalanista. Això no ho ha fet. Ferran, és Podemos un partit catalanista. No sé si catalanista, no, però defèn Lo Cristina, será, defèn el País lo será por Valencià. coherencia. Defèn el País Valencià. Lo primer és que Sí. la història política mos diu després de la transició que tot aquell partit que ve d'esquerres és un partit ja catalanista. Raïl Fusteria, no? Tampoc té el per què, perquè però és la gent lo que d'esquerres, però la gent d'esquerres, jo conec, bueno, però és lo que ha passat. no n'hi ha partits republicans que són de dretes o d'esquerres. No, els republicans ja no existissin. Bueno, però és que eren republicans, els blasquistes, per exemple, d'esquerres. I votaven al valencianisme, pero, y Blasco Ibáñez ya, pero tenía la izquierda de ahora no es la que València era per naturalea d'esquerres. Efectivament. Republicana. Perquè València era republicana. I València estava contra el franquisme. I anava al front de la senyora. I el meu iaio estigué en la plaça de Bous, com m'imagino que tots, perquè era republicà i estaven en la càrcel no cabien, estaven ahí i en una manguera regaven perquè a veure si se morien en hivern. Sí, no, i era d'esquerres, però escolta, ho han fet tan mal, o ho varen fer tan mal quan entraven els socialistes en principi en València, que la gent és que s'ha fet de dretes, perquè és que, però de totes formes ja no existís, el que és dretes, esquerres, me pareix que això està massa... Jo, per exemple, no me considero de dretes, ni molt menys, més bé, soc centrista d'esquerres i jo sempre he votat valencianisme, sempre. És més, no valencianisme, partits d'obediència valencianista, que també és diferent. Bien, però de totes formes, aquell partit que treballa per al poble dona igual que sea de dretes que d'esquerres, perquè quan tu fas un cementeri no el fas pas de dretes ni pas d'esquerres. Pero es porque daros cuenta que al hablar estamos empeñados únicamente en los dos únicos partidos que pueden dar una solución, que es PP y PSOE. Claro, eso no es así. No es así, ha llegado un momento si en el que romper el bipartidismo. Claro. Ha llegado un momento en el que sí hay relevo, está claro. Está claro, y lo digo objetivamente. El relevo está hablando de PP o PSOE. Esos son los que se relevan. El relevo, lo otro es un cambio. Es un sistema agotado realmente en todos los sentidos. El cambio, ¿quién salva? Vamos a ver, espera, Ferran, te lo digo. Vamos a ver, ahí va a tener que demostrar la alternativa socialdemócrata de UPyD, que sí aboga por una unidad nacional. Esa es la novedad con respecto a lo que está haciendo el Partido Socialista, que ya, Partido Socialista del País Valenciano, eso ya es una declaración de intenciones, allí donde está, aboga por la ruptura y, por supuesto, en la derecha o en el centro derecha, puede estar Vox. No, yo no veo ninguna otra alternativa, pero por supuesto que Vox tiene que demostrar que está a la altura. Claro que sí, aquí y en todas partes. Y Ciudadanos, pues también, una política un poco más pues, de Vox, izquierda. Cristina, lo único que... Bueno, no sé si procedís això, pero sí que me gustaría que aclararas un poco, porque es algo que realmente no está muy claro, si Vox quiere eliminar las autonomías. Vox aboga por la superación del Estado autonómico. O sea, quiere eliminar las autonomías. Entonces, ¿qué quiere? ¿Por qué lo quiere sustituir? Espera. España. No, marca España. Vamos a ver. Primero. A ver, España es primero. Pero marca España y prou. España está fe per autonomía. Primero. Pero es una pregunta. No, es una curiosidad personal. La singularidad cultural identitaria de las regiones no tiene nada que ver con el sistema autonómico. Nada que ver. Y nunca Valencia ha sido menos Valencia que desde hace 35 años, cuando empezó todo todo el contubernio con el nacionalismo, con los gobiernos nacionales y cuando se hizo el café para todos. Pero si te cargas las autonomías, ¿con qué las sustituyes? ¿Qué sustituye? Claro. Un Estado unitario. España, marca España. Un Estado unitario. Pero un momento. Marca España en regionalitats. Regions. Sí, regionalismo. Claro que sí. En la época del excelentísimo. ¿Cuántos siglos tiene el Reino de Valencia? ¿Cuántos siglos tiene? Tiene 777 años. Entonces, el cristiano, el regne cristiano. Pero el regne musulmán. El rey Jaume I. Entonces, ¿por qué estamos supeditando constantemente la defensa y la genuidad? Genuidad, ¿no? Genuidad. Genuino. ¿Es genuidad? Genuino. Depende de lo que quieras decir.
Sí, somos genuinos, vaya. Sí, correcto. Genuidad, me suena fatal. Genuinidad. Genuinidad. Bueno, yo creo que no solo no tiene nada que ver, sino que además nos ha jugado en contra. Sí, pero no está claro. O sigui, jo, personalment, com a gent de fora del partit, jo no perteneixo a ningú partit. El que sí que t'aconselle és que això quede molt clar perquè no s'entén. Perdona, no s'entén exactament què és el que vol dir. Te voy a preguntar, ¿cuántos años tienes tú? Pues unos 2 más que tú. 2 más que yo. Pues ni tú ni yo hemos conocido otra cosa. Sí, yo he conegut algo. Por eso nos cuesta. Porque tú ni yo hemos conocido otra cosa. Yo he conegut algo cuando era la dicta blanda. No era dictadura, era dicta blanda porque ya anava en decadencia. A ver, la cuestión no es volver atrás, ¿no? Entiendo, la cuestión no es volver atrás. No, superarlo. Entonces, para superarlo, tenéis que postular algo palpable. Quiero decir, no es eliminamos autonomía, no. Si vamos a hacer estados federales, si es eso, me parece correcto. No, tampoco es. No, es que no. Vamos a hacer el federalismo está aquí ya, y además asimétrico. Claro, España. Francés. Y después Pero Ferran, ¿tú no eres español también? Sí, en la medida que me dicen ser valenciano. Es verdad. El padre de Vicente en el segundo día. Es verdad. Y el partido que estaba el padre de Vicente que va a fundar Unió Valenciana, ahí ya tenien cabuda tots. D'extrema esquerra, per dir-ho així, que jo he conegut d'extrema esquerra en Unió Valenciana, i ell ho sap, i d'extrema dreta. És aixina o no és aixina? És aixina. I tots tenien cabuda. És aixina i Francesc està així callaet, perquè no li digueu... Parla, Francesc. El que tinc que dir sobre les autonomies és que com pretenem defendre un valencianisme o una defensa de l'entitat valenciana quan una cosa que costa tant als valencians, mon pare era dels que als 80 eixia al carrer demanant l'estatut d'autonomia, la llibertat i l'amnistia, que s'hi deia en aquella època, i jo he viscut, des que vaig néixer en el 86 hasta ara, hem tingut aquest estat de les autonomies. Jo no m'imagino un estat altra vegada unitari. ¿Porque no lo has conocido? Es que no me lo imaginé perquè... Pero tampoco es lo de antes. Yo creo que en una democràcia moderna tornar a la centralidad. En una democracia moderna hay listas abiertas, debería haber listas abiertas y desbloqueadas. Cristina. En una democracia moderna, los constantes contubernios y privilegios obscenos de los políticos deberían desaparecer. En una democracia moderna significaria un ciudadano, un voto. I tot això, en la unitat esta que tu dius que siga tota Espanya, apareix. ¿Qué tiene que ver? I això se garantiza, home, per lo que estàs tu dient. Claro que sí. Sí, anem a veure. Pero es que son dos cosas distintas. Son dos cosas. La capacidad de gestión, la honradez. Havies començat molt bé en el tema de la defensa del valencià, però ara mateix... Cristina. Cristina. Estás en un mensaje difícil. Cristina. A veure, jo soc valencià, jo soc espanyol, perquè ha nascut en València. Si jo haguera nascut en Nimes, seria francès, però abans de francès seria nimeño. No sé si és nimeño. ¿Y qué quieres decir? ¿Que Valencia es Valencia desde hace 35 años? No, que soc espanyol perquè soc valencià. Lo primer que soc és valencià, després espanyol. ¿Y yo? Lo primer. No, es que me preguntas si era español. No, bueno, porque entiendo que una cosa conlleva la otra, ¿no? No, sí, però primer ser valencià. Lo primer, és que és lo primer. Anem a veure, jo, el primer que reconec és a mon pare i a ma mare. Si jo renegue de mon pare i ma mare... Claro, Ferran, pero es que yo no he renegado en ninguno. Esa frase es... Ya, pero vamos a ver. Estic parlant dels que reneguen. Claro. Entonces, si el teu partit vol renegar d'una autonomia i vol que siguem altra vegada la regió valenciana, a mi la regió, això és un tros de la tarta. Mira, regne, que m'agrada a mi, no han sigut mai, jo no he conegut regne. Però Ferran, tampoc ha dit que siguin regions. O sigui, és que el tema és que té que explicar exactament què és el que anem a ser si governara... Regió. No, regió no ha dit. Si governara. No ha dit regió. Vamos a ver. ¿Qué sería Valencia de vos? Sería... ¿Qué era hace 35 años? Una regió. Pues eso. Veus? Pues ho estic dient, Vicent. Però bueno. Que ho està dient clar. El que no ho entès eres tu. No ho entès, no, perquè és complicat. Jo ho he agarrat a la primera. No, Francesc vol parlar. Jo crec que acabar l'autonomia... Esto claro es muy complicado. Sería cargarte el machito de muchos políticos. Sería cargarte el machito de muchos políticos. Es complicado, cambiarlo en principio es imposible. Tienes que cambiar la Constitución, tienes que cambiar el país, tienes que cambiarlo todo. O sea, yo sí que abogue... ¿qué es lo que tú dices? Yo sí que abogue... Devolución de competencias. Abogo por la devolución de competencias totalmente y
para que no haya dualidades, ¿vale? Para que no le cueste al país el mismo trabajo 3 o 4 veces lo que debería de costarle, ¿vale? Que no existan, pues eso, la Consellería de Cultura, la Concejalía de Cultura, el Ministerio de Cultura, el asesoramiento de cultura, el no sé qué de cultura, claro, para que vivan 3.000 tíos de cultura y no trabaje ninguno. Yo, vamos a ver, el superar el Estado autonómico es prácticamente una utopía, y eso es verdad, y tú lo acabas de decir. A mí tampoco lo veo como algo imprescindible ahora mismo. No lo veo la solución inmediata a nada ahora mismo. Pero es el marco ulterior en el que se mueve el partido, el marco diferencial del partido. Pero a nivel de marketing no te conviene ese discurso. El punto estrella, yo creo que no. El punto estrella de Vox ni se comprèn. El punt estrella de Vox, o per almenys el que més ha dit, o en premsa de tots els puestos, i no sé si tu també... Posa't el micro. És eliminar les autonomías. Francesc, posa't el micro. Es eliminar las autonomías y tancar el Parlamento. Sí, pero también hemos dicho siempre, claro que sí, y vamos a ver, y hacer desaparecer el Tribunal Constitucional. Ara tornem a lo que estava dient antes. Com podem tancar, acabar en l'autonomia que tant costa als valencians aconseguir-la? Y que tanto per desgràcia València no tingui un estatut de primera perquè la República per pocs dies no se puede aprovar. Y que tanto nos ha jugado en contra. Y que tantísimo nos ha jugado en contra. Hemos jugado en contra perquè no podem tindre lo de primera, perquè la República per pocs dies vingui la guerra civil i no se pot aprovar. De totes formes, així n'hi ha una comparativa que és curiosa, i és que Cristina vol canviar lo que és el país, pero vosotros no voleu cambiar ni tan sols el partit. Entonces, a mí lo que m'agradaria... No, perquè el partit, el PP està per deixar-lo fet un solar i es començar de nou, o per lo que estan dient, esteu pensant, ja m'estic ficant jo com si fos el reportero, esteu pensant en fer una renovació o tancar el partit i es començar de nou? El Partit Popular avui està en un procés de regeneració democràtica. Con Rita, otra vez. Regeneració democràtica en Rita o sense Rita, però estarà Rita presupuesto, porque es uno de los grandes valores del Partido Popular. Si estuviera Alejo encabezando el partido, tú me dirías a mí, no podéis hablar de regeneración, y yo me tendría que callar. El teu discurs valencianista, avui per avui, estaria fora de lloc, perquè una persona que va a un programa de televisió... Cuando yo empecé con ese discurso, Alejo estaba. Alejo Vidal Cuadras, afiliado o exafiliado de Vox, públicamente se rió del idioma valenciano y de los valencianos, cometió una torpeza a colación de un comentario de Javier Nart. Y no sé si tu presidente nacional o tú mismo saliste en defensa del idioma valenciano. Claro. Pues yo creo que debería desde el principio, en defensa del idioma valenciano y tapar la boca. Bueno, y lo hice. De Ciutadans, perquè Ciutadans també pareix que estiga. Ciutadans també vull agarrar la bandera del valencianisme, i Ciutadans no lo ha hecho nunca. No és ni més ni menys que un partit que també aboga per el catalanisme institucional. No lo ha hecho nunca. Ciudadanos no lo ha hecho nunca. Però Vox, jamás. Vox de la mà de Vidal Cuadras, se rigué. Perdona, no tergiverses. Se rió Alejo Vidal Cuadras cuando lleva meses de trabajo aquí, desde que empecé, desde que sin tener ni idea de nada, o sea, desde la primera vez que yo aparecí en un periódico, desde el primer artículo que escribí, desde la primera tele que hice, desde la primera radio, siempre fue ese discurso, por valenciana. Simplemente, si cometió esa torpeza, oye... No cometió torpeza, cometió ni más ni menos que lo que pensaba. Él pensaba que él se rió del idioma valenciano porque... Voy a comentar una cosa. Un PDP també feu algo pareu quan digui que tots som catalans i posar la pota. Però és que la posada de pota que tu li estàs censurant, que és completament... Jo estic d'acord en tu, legal i lícita, Francesc, i s'ha posat de pata. El teu partit la posen el 90%. Pero que no somos gemelos, Alejo y yo. Jo he sentit a molt poca gent del meu partit defendent la unitat de la llengua, que el valencià i el català el mateix. Jo he sentit a molt poca gent... Deberían de dejar de obligarnos a subvencionarles. Has anat a Castelló? Vale, anem a canviar. Francesc, has anat a Gallates a veure les quatribarraes en la terra del Salvador? Si un poble gasta una bandera, una bandera a nivell local, normalment en els ajuntaments on dius tu, perquè això ho has dit a principi de tertúlia i volia recalcar-ho, on tu dius que n'hi ha pobles
que posen la quadribarrà, la posen, però la posen com a bandera pròpia del seu poble, en l'escut del seu poble enmig. Hay una ley de bandera. Bueno, anem a canviar de tema. Vale, no, Francesc. Vull també comentar jo alguna cosa que no m'estic... Jo també vull comentar. No, ja està bé. No, que no se sent, vale. Francesc, no pots atacar a Cristina pel tema de les autonomies, que volen llevar Vox les autonomies, quan el Partit Popular de la Comunitat Valenciana ha fet que pergam l'autonomia econòmica. No tenim ja bancos i hem perdut aquesta autonomia. El Partit Popular, ¿vale? Si vols perdre l'autonomia, hem perdut l'autonomia lingüística. Hem perdut l'autonomia lingüística, l'autonomia econòmica. No tenim bancs i Fabra no diguen ni per una. Entonces, no podeu atacar a Vox perquè vulgui llevar l'estat autonòmic, però que ja de València no queda absolutament res. Posa't a pensar un poquet. El sentir de la nostra ideologia, del valencianisme polític, el valencianisme cultural, sense la pedra angular pedagogicina, que és l'Estatut d'Autonomia, i però si se'l passen pel forro l'Estatut d'Autonomia, Francesc, tots. L'únic que jo conec... Francesc, ho acabes de dir tu. L'únic que jo conec que se passen pel forro l'Estatut són el part. En l'article 4, me pareix que és l'article 4, on diu que la nostra Real Senyera és la senyera, la bandera oficial de tots els valencians, i tu estàs dient que en un poble de Castelló que fiquen el que li dona la gana. Perquè estaran emparats per alguna... No pot ser. Puc assegurar que si el govern valencià, si fora il·legal, penjar en un ajuntament una bandera en l'escut emig, perquè no hi ha moltes, Paterna, per sincerament més junt, té una, crec que la bandera és granata, una bandera roja, i Sueca és roja en una creu. Y la ley de banderas por donde nos la però pasamos. perquè una bandera, la bandera d'Aragó en l'escut emig d'Aragó té que ser de Catalunya també. No, anem a deixar la bandera a banda. M'has dit tu, a banda no, està molt clar per mi, però bueno, és Isa que tenim ahí. I la fica al nostre estatut. Però ara te dic, jo t'ho he dit antes, no conec a ningú del Partit Popular que defenga la unitat dels països, bueno, dels països catalans no, perdó, de la llengua catalana. No, veritat que no? Jo no pues jo te podria dir ara mateixa. Personalment no m'ha mai ningú que pensi així. Pues te puc dir jo ara mateixa, mitja dotzena d'ajuntaments que han subvencionat... La política. Cristina, un segon. Jo conec ara mateixa mitja dotzena d'ajuntaments en majoria del PP que han subvencionat l'escola valenciana. L'escola valenciana què és? 9. I què diu? 9 ayuntamientos. I què diu l'escola valenciana? Està a favor? Promou el catalanisme... No, de la unitat de la llengua, descaradament. I van en quatre barraes, però promouen la unitat de la llengua. I han subvencionat... Si una associació, Ferran, una associació... Això està una associació. Tu aproves això? Una associació tu tens que dir les coses al teu partit. Una associació legal? Espera, que la llei de defensa de les senyes d'identitat va deixar en il·legalitat. Una associació, no sé si després de la llei serà distint, però avui per avui... Tu eres valencianista, però el teu partit no. Perquè ja ho he dit antes. Uno demostra el que fa en accions, no en paraules. I les accions del Partit Popular i del Partit Socialista sempre han sigut en contra de la identitat del poble valencià, sempre. I entonces, un tema més, afegida d'això, jo quan fique, no tenim televisió, no tenim televisió valenciana, d'acord, anem a parlar d'internet, jo per què tinc que ficar català, basco o gallego i no hi ha nadie, no n'hi ha ningú que hagi dit del Partit Popular, que és el que mana a los senyors de Google, oye, pónganme ahí valenciano. Ni al nuevo rey, ni al nuevo rey. Ni hi ha campanyes en favor de... Per què no fet això? Si sou els que maneu, si teniu el poder en la mà. N'hi ha campanyes a favor de que l'idioma valencià estiga reconegut en qualsevol lloc, qualsevol puesto, en internet, en Google, en tots els puestos. N'hi ha campanyes, però què campanyes si maneu vosaltres? Si teniu el poder. Si no fa falta fer una campanya, fa falta agarrar i dir, escolta, primero... El privilegio de la política es precisamente decidir. O sea, es decidir. Una entitat privada no subvenciona per ningú puesto. No li lleves responsabilitat al teu partit perquè és el partit del govern. No li lleves responsabilitat. Si el PP fa valencianisme, mal fet.
Perquè lo de la llei... ¿Pero cuándo lo hace? No, si ¿Cuándo no lo fa hace? valencianisme. ¿Cuándo lo hace? Jo estic en el Partit Popular i faig ¿Cuándo? valencianisme tots els dies de la vida. Pero- Pero escucha, tu fas valencianisme I el meu, Pero se i tendrá el que meu hacer- partit algú farà també, Pero perquè se si tendrá, no, pero se no tendrá, militarían. pero se tendrá que de hacer uno en uno, por favor. legislando, no saliendo el 9 de octubre con la Real Pero Señera, la ley- mientras que obligas a los valencianos La ley a de- mantener a 22 académicos la ley de catalanistas. protecció Es de que, la- es que es una paradoja. Cristina, la llei de protecció i defensa de senyors d'identitat, això què és? Pa tu. Perdona, No. acabamos de hablar de ella. No, no em parla Está- molt perquè esteu així, tirant-se la raqueta a la Acabamos, però- acabamos de hablar de jo estava ella. así, Esa llei Acabamos de hablar de Pero- ella. Le da totalmente, le da toda la cobertura Pero esa ley que es se le ha dado posterior. durante 20 años a la OBL. Esa llei és No posterior. dona ninguna ¿Cómo cobertura que a no? ningú. Le das a competencias, ningú, le a das ningú que no competencias, defienda le das, la le das senyora competencias Bueno, a la RAC o a la RAC penal para normativizar las normas del PUT. No, el fique es posa Està en com un observatori. es posa en un observatori que no tiene, on velaran per la defensa que no de la tiene, llengua valenciana, que no tiene forma jurídica ni capacidad administrativa para tomar ningún tipo de decisiones. Anem a El veure. observatorio no tiene ningún tipo un de capacidad. observatori institucional en el Es qual, un paripé, del qual quan es una- un paripé. quan tinguem un atac a Senyor la Francesc. senyora Es un paripé. Senyor Francesc, Un paripé. vostè diu lo de la seva identitat, Sí. que a mi me pareix molt bé, que tot el que siga a favor del valencianisme i de lo valencià me pareix molt bé. moltes Això vegades pareix és una que no, campanya. moltes Vale. vegades pareix que no. Però jo te dic que aquesta campanya s'ha fet molt posterior a una creació d'una acadèmia que va crear el seu partit. Sí. El senyor Zaplana pactant en el senyor Pujol per ordre d'Aznar. Això és impepinable per molt que ho negue el mentirós de Zaplana, que li vaig dir un nat de pimentó. I mai millor dir perquè... Quan fem coses bé, Mira, mal, un moment. i quan les fem mal, pitjor. Un moment. Francesc. Un moment. Sabes, A veure, sabes, a veure. que, sabes, Bueno, sabes anem a- que no está. Que sabes- no teniu No, que autoritat Estem tornant moral. al tema de la llengua. a veure. Sí, Vicent, legal sí, però moral no. Vicent, Moral un sí, moment. davant No, no. l'electorat valencianista que vota el Partit Popular, no voten altra davant força l'ele- política. Porque davant no tienen l'electorat- ni- mucha davant gente no tiene ni idea de lo que voleu pasa. Francesc, guanyar-lo. perdona, A Francesc. veure, va. El senyor Ciscar, se'n recorda del senyor Ciscar, que va ser el primer conseller de Cultura de l'era del Partit Socialista. Bueno, pues el senyor Ciscar, lo primer que va fer, la primera acció, anar i llevar l'oficialitat o la cooficialitat dels cursos de lo Rapenat, que en el seu dia, a Parc Cabanes, havia, com a regidora o com a consellera de Cultura, havia institucionalitzat. El primer que va fer, el senyor Ciscar, el PP és tan, vol ser tan, d'això tan plano, tan tal, de no ofendre a ningú, és que si ho fem ofendrem, que no va fer lo mateix, perquè el PP als 4 dies d'entrar en el poder no torna a cooficialitzar els cursos de lo Rapenat. Per què? Perquè no té voluntat política ni valenciana, de valencianisme. El PP no té valencianisme. Por lo mismo, por lo que tampoco aplica la ley en Cataluña y por lo mismo, por lo en que. Cataluña es diferente. Por lo mismo. La ley en Cataluña, Cristina. La En ley. Cataluña es diferente. No, se no va a se va a aplicar, aplicar. y Se va a aplicar. Ha transgredido. se va a aplicar y se está aplicando. Perdona, más ha transgredido todas las leyes y la Constitución constantemente. Pero tú- a constantemente. ver, Constantemente. ¿Por qué no se aplica el Bueno, artículo 155? ¿Por qué no se interviene en la Comunidad de Cataluña? ¿Por qué no se interviene? Mira, para Pero- vos o para ti o para tu partido, lo que no puede ser es que vendáis que si Cataluña, que si tal, que si, porque vendéis ya una Cataluña independizada. Si Perdona, si tanto no defendéis- vendemos si tanto nada. defendéis- si La tanto realidad defendéis- es que hay si una tanto Cataluña, defendéis hay una la Cataluña, unidad- la unidad de hay una España, Cataluña fracturada, con 3 generaciones educadas en el odio a España. Y por supuesto hay un problema impresionante en Cataluña. Claro que sí, hay quien si quiere Cristina, hacer Francesc, negocio, quien pero quiere vivir. estem parlant... La ley está actuando y va a actuar. Francesc, estem que va parlant actuar? en perspectiva ¿Cuándo? valenciana. Claro ¿vale? que sí, ya está actuando. ¿Cuándo? No me nomeneu a Catalunya en el programa, perquè no No, vull que jo se no nomene a nomene- Catalunya, jo Catalunya perquè no no. nomene. Estem parlant en perspectiva valenciana i així Catalunya no se nomena hasta que si hi ha algun punt que se nomene Catalunya. Molt bé, molt bé, vale, molt bé, vale? molt bé. Tu És molt bé. Catalunya per Tu molt català en bé. este cas, en tot el meu respecte. A veure, per enfrontar-se al tripartit, el Partit Popular, Francesc, ja que tenim així, el candidat, ja teniu que llegir ja el candidat, no? Alberto Fabra, María José Català, Isabel Bonich, que ens pots avançar alguna coseta? Te puc avançar que avui el president de la Generalitat és Alberto Fabra,
I serà el candidat del Partit Popular? Vale. Deixeu que parli. El president no ha triat Què venia de tallar quan jo no talla ningú? Deixeu que parli, home. Aixina, el que estic dient. Alberto Fabra avui és el president de la Generalitat i jo veig lògic que ha dit no, perquè el Partit Popular ho va decidir i perquè... No l'ha triat ningú. Ferran, per favor. Lo que no podien fer, si tan mal econòmicament estem, és que quan va dimitir l'anterior president de la Generalitat convocar eleccions automàticament que feien 4 dies que s'havien fet. Dic jo. Ha dit o sense dit, Alberto Fabra avui és el president de la Generalitat i jo crec que ell, avui per avui, jo crec que deu de ser el candidat. Que no sabem qui és pitjor. Anem a veure. Com el xiu a Maria José Català, que com el xiu a Maria José Català, com? Que és catalanista reconeguda. Això ho pensa... Bueno, no. Bueno, però el mal menor. El mal menor. No. Fabra és de Castelló i és difícil que sigui valencianista. Claro. Però el mal menor. No per l'accent de Castelló, perquè en Castelló... Són valencians també. I més amunt Però és complicat. Isabel Boni. Però una coseta només de Fabra, que és curiós. O sigui, està retallant de saco, no? Les coses com són, està retallant el tio, que és una passada. La línia roja. Claro. Jo crec que fa un temps que no n'hi ha retalls. No, sí, home, està retallant. Però a nivell de cultura, que és el que estàvem parlant, el que estàvem raonant, que és curiós que vulgui promoure una llei de protecció d'identitat valenciana i se carregue a la consellera primer que estava, que era Lola Johnson. ¿Vale? ¿Te'n recordes de Lola Johnson? Era la consellera de Cultura, que venia de Canal 9 també. Vale, pues se la va carregar per a fer una conselleria en 3 conselleries, no sé si és cultura, deports i no sé què, no sé quants. Entonces, la cultura, què significa per Albert Fabra? Un no res. No significa res. A veure, jo crec que com a president de la Generalitat que és, ell té que velar per la cultura valenciana. Ara venim a la de sempre, que si no fa res, que si s'hi ha de fer, però és que jo crec que s'estan fent coses. Jo milito en tota la il·lusió del món en el Partit Popular perquè jo crec que algo s'està fent bé, no? Algo s'està fent bé. S'està posant. Perquè moltes coses s'estan fent bé. S'està sanejant l'economia en la comunitat valenciana. S'està en la cultura, en la identitat. En la identitat, esta llei és reflejo... Tu tens feina? Avui la cosa està un poc marejar. Avui treballa pa casa, però... Vale, no, t'ho dic perquè els que xafem el carrer, tu xafes el carrer... Sí, molt. Si dius està sanejant la cosa, jo quan veig que totes les empreses estan tancant, que tenim que tancar les empreses, que no tenim feina, que està... El empresariado valenciano... Tu eres el que més ho sap perquè tu estàs en la indústria valenciana. Entonces, a mi, si ve algú, no tu en el teu cas, però si ve algú, ve Fabra i me diu que s'està sanejant les coses quan tenim que tancar els empresaris i estem fent més pobre a València. L'empresariado valenciano que sobrevive és el que exporta. No me quadra, és que no me quadra. I estan despersonalitzant. La fira i el port volen lo que duren. La fira i el port volen lo que duren. La recuperació està sent lenta, però jo crec que s'estan fent passos perquè vaig avant. No, a veure, jo no veig a mateixa l'economia, i l'autonomia a estancar. N'hi ha gent que sí que ho veurà estancat i tal, però jo crec que no. Jo crec que s'estan donant passos perquè... Està totalment estancat. O sigui, la realitat és que està totalment estancat. Jo no ho veig de tot així, jo crec que ni s'estan donant passos per recuperar... De fet, si te passes per el Xusgat, tot el que n'hi ha són concursos d'acreedores. És que estaríem parlant de macroeconomia y de macro o de micro, solo un paso. Yo también estoy parada. O sea, no cobro un duro en ningún sitio. Cristina, estic dient que són passos molt xicotets i que la cosa està anant molt poc a poc, més poc a poc de lo que nosaltres volguérem. Per què fem passos molt xicotets quan se podria fer moltíssim per València? Per què no s'hi adopta una cultura proteccionista en les fabricacions que tenim per costum de fer en València? Per què? Per què no s'adopta? Per què no s'adopta? És que per què tenen que venir... Per explicar lo que s'està fent d'economia hauríem de dur a conseller d'Indústria... Tot el producte... Tot el producte de Xina i no se fabrica en València. Que sí, que hi ha moltes coses que n'hi ha que reformar i que n'hi ha que tocar. Estic totalment d'acord. A lo millor és que té que vindre el conseller d'Indústria. Possiblement, per parlar d'economia, possiblement millor que jo. El senyor Máximo Buch. Vicent, tinc una pregunta per tu. Vicent, hi ha molta gent en expectatives, en el valencianisme, volen que te pregunte el futur
polític de Vicent González Lizondo Jr., tu. A veure, vols tornar a la política activa valenciana? A mi no és que digués... A mi m'agrada la política. La política, jo el que he viscut és més roi que una altra cosa. Però jo com a ciutadà, jo necessite que canvien les coses. I per a canviar les coses te tens que comprometre en algú i tens que fer alguna cosa. En qui? No ho sé encara. No ho sé encara. Acabo de parlar amb Cristina, sentir de vos, està el partit de Rosa Díez. El que tinc clar és que jo no vull ni per mi, ni pels meus veïns, ni pel meu poble el que n'hi ha. Perquè el que n'hi ha no és bo. Jo entenc que entonces jo vull estar en política. El problema és que, igual que molta gent que ens està fent en casa, estem buscant a on anar. Pues molt fa falta un partit autonomista valencià fort i... Mira, a veure, Cristina. Yo, vamos a ver, entré en Vox con 3 condiciones únicas, ni siquiera económicas, ¿no? Una era la defensa del valencianismo, otra era la defensa de la vida y otra era la defensa de la unidad de España. Para mí no se entiende una cosa sin la otra. España sin Valencia y Valencia sin España. Esa es la premisa. A partir de ahí, yo, desde luego, el día que no pueda hacer eso, creo que lo podré hacer siempre, me largaré de donde sea. Cristina, estic d'acord que tingues aquests ideals i que els idealitzes a tope. El meu ideal, jo tinc 3 ideals també. El primer és València, el segon és València i el tercer és València. O sigui, aquests són els 3 meus, un poc diferents als teus. Però a mi, jo respetaré el que tu dius de que Espanya en València, València en Espanya, respetaré quan Madrid me respete, que no me respeta, quan Barcelona me respete, quan Catalunya, que no me respeta, quan Múrcia me respete, que no me respeta. Múrcia ha dit, quan Extremadura me respete, que ni el señor presidente de Extremadura tampoc me respeta. Ese respeto lo pido yo también, y se lo pido a mis... Perdón, se lo pido al Comité Ejecutivo Nacional de mi partido. El día que el Comité Ejecutivo Nacional de mi partido no me lo dé, entonces... Vale, perquè te recorde un segon, no, ja que menció, te recorde que som l'autonomia pitjor financiada d'Espanya. Te recorde que és l'única autonomia que no té una televisió autònoma. Yo no estoy a favor de las televisiones públicas. A mi me dona igual, però és l'única que no hi ha. És l'única que no mos queda ni un banc, bueno, sí, mos queda Caixa Ontenient, afortunadament, i per molts anys que estigui ahí, però que no mos queda ni Banc de València, ni Banc Caixa, ni la Caixa Rural, ni res, som els únics d'Espanya. Jo no conec més casos, per lo tant, el valencià està vapulejat. Totalmente de acuerdo. Estic dolgut i jo mai en la vida, mai. Això és un, y yo no entiendo otra forma de arreglarlo más que entrar en política. Un jurament que va fer en el seu dia, és que jo mai votaré a un partit que no siga de una obediència estricta valencianista. O sigui, sede en Valencia con Déu mana. Yo creo que hay que ser valencianista, pero aislar el problema al ámbito local creo que es un error. A mí es el primer. Yo, si neteixem a casa, la finca estarà neta, però jo primer neteixarem a casa. I li recorda al PP, no tardareu molt en recordar-se de com entre tots, ells també tingueren culpa, Unió Valenciana, se fagotissareu junts, i ara ho pagareu, per falta de valencianisme. Francesc, el teu futur... El partit polític... No, vull puntualitzar una cosa que ha dit Cristina, els 3 punts que ha dit fonamentals per estar en Vox, la vida, el valencianisme i la unitat d'Espanya. En el Partit Popular no n'hi ha ninguna... No, avui per avui no n'hi ha ningú... Si te hablo de la ley del aborto... Hombre... Bueno, no anem a tractar... No estem passi per Gallardó. Francesc, el teu futur està... El veus junt del Partit Popular? El veig prou del Partit Popular perquè estic en el Partit Popular i me dec a... Però si n'hi haguera un partit regionalista valencià fort, tu... Partit regionalista fort, avui és el Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Avui, actualment... No, diu el Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Ni és nacionalista ni és valencianista. Ninguna de les dues coses. Això és el que... Oye, això, escolta'm una cosa, però escolta'm una cosa, Francesc, que això és en lo que tens que treballar, t'ho dic de veres. I entonces tens que treballar en això, i en agarrar a la gent del Partit Popular i dir, no, primer València, i som el Partit Popular de València. I el que diguem així és el que tenim que defendre en Madrid. Correcte. I això és el que tens que treballar. Bon, amics,
llevar a la gent Amics, que no ho està fent. ja se mos ha llevat quasi el temps, quasi anem a... Ui, és que hasta les 12:30. En este cas sí, no, però bueno, bé, no, encara queda un poquet de pa parlar, però que en este cas... Pedro, tranquil, que no te vas a morir de fam. És que el nostre controlista, se diu però de controlista... Bueno, el realizador, Pero de genuidad, productor de tot. Un tiro d'orelles, un tiro d'orelles un tiro d'orelles a l'alcaldessa de Benetússer que li estirem les orelles a l'alcaldessa de Benetússer del Partit Popular perquè va fer que l'escola valenciana faci una trobada d'escoles en valencià en el seu poble. Aplaudidos por Compromís. Compromís el dia aplaudit, això me preocuparia. Vale, pues en este cas res més, Francesc, estàs bé? No, veure, jo estic molt bé i estaria millor si se m'haguera deixat parlar un poquet més i haver dit el que pense, perquè això pareixia una partida de tenis o de frontó i jo mig, però bueno. Oye, valiente. És molt valent. En quin ajuntament estàs? No, jo no soc regidor ni estic en ningú ajuntament. Jo soc president comarcal de Noves Generacions de la comarca. Francesc té un futur molt bé. I estic a la comissió de senyes d'entitat del partit. Hay que mejorarla. I des d'ahí estem treballant per fer el valencià que se pot. On estàs domiciliat tu? Domiciliat de què? En quina població, home? En Albal. Albal. Ahí el Francesc... Hi havia una bona semilla d'Unió Valenciana al seu dia. Albal és un poble on vegeu a Francesc, que té molt de futur. Si aguantes en el Partit Popular, ojalà tinguem polítics en primera línia. Això només ho sap el nostre senyor. I el valencianisme, si gent valencianista com tu, fa molta falta. Vas a tancar? Més o menys, anem a anar despedint, no? Perquè, bueno... Jo agrairia a Francesc la seva amabilitat per vindre i enfrontar-se així, sabent el que venia, perquè evidentment jo he vist les preguntes ara a última hora, jo no les tenia, i jo les solte perquè a mi m'agrada l'espontaneïtat i sabeu que, bueno, pues que soc aixina i no puc canviar, i entonces li ho agraeix a Francesc, a Cristina també, per supòs que m'aguante tot el que m'aguanta. Ella diu que la tracte molt bé, jo a les dones les tracte molt bé, Cristina, i més a les dones com tu, que són coherents i que tenen uns valors i tenen un criteri i una personalitat com tens tu, i donar-te l'enhorabona per l'elecció. I a Vicent, que ja el tinguem fa 15 dies, pues això, que per lo menos, encara que no siga en la política, però que no decaigam en la defensa del valencianisme. És l'únic que ens queda. Jo tinc un eslògan, l'eslògan meu és que en mi no tenen que poder. Jo no puc respondre per altres, però en mi no tenen que poder. Ho dic molt clar a la càmera, que no anem a poder en mi, ja podeu dir que no, us asseguro que no. Vicent, tornaràs, ja veuràs. Jo tornaré el llinatge Elizondo. Tornaré i quan vulgueu i sense pegues ja parlar de lo que faci falta. Jo done excuses, perdó, si ha faltat a Francesc, no és la meva intenció. De ninguna manera. Però bueno, el Partit Popular ho està fent com ho està fent i n'hi ha que dir-ho. I bueno, en esta nit de Halloween hi ha molt de fantasma i hi ha molt de fantasma que fa lleis que no corresponen a la realitat i a lo que després fan, no? Però bueno, gràcies per convidar-me i encantar. Un plaer tindre't així en Onda València. Francesc, també un altre plaer. Tornaràs a vindre o... Si saps bé que quan me convides jo estic així i... Vale, perfecte, gràcies. I el que crec. Per supost, un plaer també haver-te tingut. I Cristina, un plaer també, un orgull tindre't així amb nosaltres. Muchísimas gracias, de verdad. Y de verdad que pues a otros debates contamos contigo. Y bueno, Ferran, com sempre, Ferran ha vingut també avui. Jo és que hi ha coses d'estos temes perquè m'encenen un poquet més, perquè la vena valencianista me pot sempre i que anem a fer-li. Però bueno, crec que no falta ningú en respecte a educació, se poden dir les coses. I d'esta emissora, tu ho saps, Àlex, tenim molt clar l'editorial. L'editorial és sempre defensa per a València i per València. Evidentment, després també per les falles i per a les falles que és a les que se devem. Però en aquest espai concret, sempre València amunt, i jo pues, tinc que estar en elles i estic en aquesta emissora precisament perquè m'identifique totalment en la línia editorial. I per molt de temps que estiguem junts, Ferran. Sí senyor, així no siga. Pues dos breus, abans ja de tancar, això el divendres que ve tindrem els amics de la CEACA, que la CEACA és la Federació d'Entitats Culturals de l'antiga Corona d'Aragó, que és Aragó, Mallorca i València, estaran així presents perquè el fi de setmana que ve se celebra l'encontre d'entitats en Paiporta. Tindrem un convidat de Mallorca, de València i Aragó, i així ens parlaran d'aquesta activitat. Felicitem a Òscar Rueda, que ha sigut elegit escritor de l'any per l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana. Sí senyor, i anirem donant el calendari del 3 al 5 de novembre en Sant Miquel dels Reis fan jornades. En el programa del Punt de Vista anirem donant també dia a dia les conferències
conferències de cada... sobre el comerç. Que l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana no està entre la gent que està en la llei. En l'observatori no. És que no està. La IVA no pinta res així. O sigui, vull dir, no han volgut que pintarà res quan és una associació on estan tots els escriptors que volen estar, que escriuen en llengua valenciana. Que prenga nota el conseller, que mos està veient, segur. El senyor conseller Luis Santamaria. A veure, i també demà els llauraus de Torrent, a les 6:30 de la tarda, en el cementeri de Torrent, faran un cant d'albaes, allà a les 6:30, en Torrent. I res més, amics, per la meva part, Àlex Esteve, ha sigut un plaer estar en esta taula política. Perdó, un momentet. A veure, Ferran, digues. Van a fer albaes en el cementeri? Fora. Els morts? Sí, o sigui, una cosa típicament valenciana. No, sí. Honrant els morts, sí. Això dona molt de juju, home. Si jo me'n vaig allà al califato per no veure el Halloween o com se diga això és americà, no? Sí, però cada volta ja està tenint més raïls. Ho dia jo en el programa que així en València, tant que ara van els xiquets en la carabassa ahí en el tentol, les cises que es fan i els ulls, en València fa molts anys hi havia una tradició que era el meló del xerp, que se buidava i se dibuixava en la corfa, dibuixets. Oye, Lourdes Bernal del Partido Popular va a hacer que se retransmitan entierros en streaming. Sí, també és cert, sí. Está en el comité de la concejalía de entierro. Para que no pueda asistir. Es que son cosas que ya la tecnología... Bé, amics, gràcies als convidats Vicent González Lizondo Jr., Francesc Martínez Baixauli, Cristina Seguí, Ferran Gil i jo qui vos parla, Àlex Esteve. Fins la setmana que ve, molt bona nit a tots, gràcies per haver estat ací, passeu molt bon Halloween i molt bona setmana. Un plaer, a seguir defendent lo nostre. Au! Vinga, au, bona nit, amics.